Atenció, aquesta setmana, després de moltes setmanes de fer coses amb les mans, toca tocar l'ordinador. I per dues coses diferents. La primera, una activitat que us explico a continuació. I després de l'activitat trobareu la sorpresa. Aquesta setmana l'activitat es fa amb ordinador. I utilitzarem aquesta aplicació que es diu Quick Draw, que em va ensenyar el meu fill petit i que jo desconeixia. Com es pot fer? Per accedir-hi, quickdrawwithgoogle.com. L'adreça us la posaré directament en l'enllaç del vídeo, ja veureu. Com funciona? Anem a provar-ho. Quick Draw vol dir dibuixa ràpid. Què fem? Aquí fem el següent. Me diu, dibuix drawing 1 out of 6. Dibuix 1 de 6. Draw a star in under 20 seconds. Que dibuixi una estrella en menys de 20 segons. Anem a provar. Correcte. Ok. Vaig a provar de dibuixar una estrella. I see triangle, or airplane, or shark. Oh, I know, it's star. It's star. Ok, l'ha endevinat. Ara em diu, draw a sock in under 20 seconds. Sock vol dir mitjó, però si no sapigués què vol dir sock, li puc preguntar a algú, o ho puc buscar al diccionari, per exemple, o ho puc buscar a Google Translate o a Word Reference o a qualsevol altre lloc. Draw sock. Sock vol dir mitjó. Sock. Ok, doncs vaig a dibuixar sock. I see diving board, or shoe. Oh, I know, it's sock. Oh, I know, it's sock. Molt bé, Christian. Draw a microphone. Un micròfon. Anem a veure com dibuixa en Christian un micròfon. I see paper clip. I see spoon, or sleeping bag. Oh, I know, it's microphone. It's microphone. A speedboat. Una lanxa, a veure, una lanxa. I see diving board, or bench, or pool, or beach. I see marker, or saw. No, a veure. I see crayon, or bat, or key, or water slide. Cristi, ho estic fent fatal, A veure, borro, torno a començar. Oh. Borro. Speedboat. Sorry, I couldn't guess it. Oh, no ho he endevinat. Dit, sorry, I couldn't guess it. Strawberry. Anem a dibuixar una maduixa. I see circle, or potato, or apple. Oh, I know, it's strawberry. Molt bé, strawberry. Necklace. Necklace és un collaret. I see lollipop, or hot air balloon, or balloon. I see person, or the Mona Lisa, or yoga, or octopus. I see angel, or camouflage, or curly hair, or flower. I see elephant, or mermaid. No, a veure, tornem-hi. Cansa, borrem. A veure si surt el collaret. Sorry, I couldn't guess it. Molt bé. I aquest és el final de la partida. L'estrella l'he encertat, sock l'he encertat, microphone l'he encertat, speedboat no, strawberry sí i necklace, que és collaret, tampoc. Què vull que feu? Quan arribeu a aquesta pantalla, feu una foto o una captura de pantalla, com sapigueu. Feu una fotografia i aquesta és la foto que m'heu d'enviar en el Drive. Ok? Vinga, va, proveu vosaltres, que això és molt divertit. Ai, sí, la sorpresa. Ara m'havia despistat. Us enreu aquelles preguntes que us vaig demanar la setmana passada, aquelles de an easy question, a medium question and a difficult question? Bé, ens ho hem transformat en un joc. Atenció al vostre correu electrònic. Rebreu una invitació per participar.